companys i amics, tots els que sou aquí, moltes gràcies de venir. Faré una mica de recordatori perquè avui som aquí els que formem part de la plataforma del pacte, però a més a més ens han acompanyat altres persones interessades en el tema que vosaltres avui ens exposarem. Nosaltres, la plataforma del pacte, ens vam reunir aquest hivern i veient com estava la situació, el moment històric que vivíem, ens va semblar que ens faltava informació a nosaltres a nivell individual i per tant vam pensar que una de les feines que havíem fet en el moment que el pacte es va instituir pel dret a decidir havia sigut fer una feina d'informadors. Anàvem per centres cívics, per algun poble, alguna entitat a explicar. Així vam aconseguir adhesió de moltes associacions i també persones a nivell individual. Aquest fet ens va fer pensar que potser la feina que havíem fet, que jo diria que vam, a part de la feina vam aconseguir fer un nucli, un grup de gent que ens havíem entès molt, potser ho podríem continuar fent. Mentre fèiem aquestes primeres reunions, va sortir a la premsa una notícia. A Barcelona havia sortit un àgora en el qual el que es pretenia era fer això mateix, informar-se de les coses que estaven passant, sobre com s'estava dibuixant el Parlament de Catalunya, aquesta Catalunya que somiem, però a més hi havia un altre, vosaltres no era tan modestos, sinó que també pensàveu que hi havia una feina d'informar i una feina de recollir informació de l'opinió. Així va ser com un company del pacte, el Miquel, des de, que és el que ens ve de l'ANC, va portar, ens va informar una altra companya del pacte, la Carme Ortí, va dir, oh, jo conec un que és... Bé, i hem anat fent ponts fins a aconseguir que avui ens vinguéssiu a acompanyar. I a acompanyar, a explicar, així de viva veu, que sempre té una altra, no? Una altra fortalesa i a més ens aclariria dubtes. Jo tinc el goig avui de presentar-vos, perquè si no el coneix, el senyor Fred Viazobas, que d'alguna manera ahir buscant, ets del, pels que veieu la illa de Robinson, sabeu que hi ha un grup les Drassanes, jo així me vaig assabentar de l'existència del grup. També diria que veient tota la teva història i el teu currículum vaig pensar des de sempre, estat treballant, des de la caputxinada fins avui treballant, ets advocat, no? Has treballat a dret laboral, sempre lluitant per la millora dels ciutadans d'aquest país. Per tant, això ja d'alguna manera és una etiqueta que per tots els que som aquí és una etiqueta que et valora, no? Per altra part, hi ha aquí el Josep Ferrer, exrector de la Universitat Politècnica de Catalunya, el que també he sabut és treballar la docència, però també la gestió. Si l'ensenyament, aquí hi ha alguna mestres primària, particular, és complicat, el món universitari ho és també molt. No diré més, però també ho és molt. La teva vida a la gestió com a rector, després treballant al sindicat de professors, suposo que devia ser l'època dels PNN, dels professors interins, va ser una època on les universitats, molts professors tenien dificultats, els sols eren molt baixos, bé, moltes dificultats de tots tipus. Us presento dos companys, jo diria batalladors pel país, i que avui esperem que ens aclariu, que ens expliqueu molt bé aquesta aventura, perquè des d'aquí també us ho avanço, els representants dels grups que formaven el pacte, partits polítics o associacions, hi ha una actitud positiva per la vostra iniciativa, si seria possible adherir-nos o no, això ja serà una cosa que discutirem després, però sí que necessitem informació. Amb l'esperança que avui sortirem més savis que mai, us dono la paraula. Sobretot a l'Alfredo. Molt bé, pues, en primer lloc agrair la presentació, que és una presentació molt informada pues, la veritat és que és una gran satisfacció estar en tots vosaltres. I a més una qüestió que nosaltres precisament quan pujàvem valoràvem és que aquesta idea de mantindre viu el pacte nacional era una gran idea, era una gran idea. Perquè, en primer lloc, perquè té recorregut la idea, i en segon lloc, perquè això permet aplegar
a tota una sèrie de ciutadans, uns seran més independentistes, els altres seran més sobiranistes, etc, etc, però que és una iniciativa oberta, àmplia i tal, en un moment que a més ens plantegem la República Catalana, que és una iniciativa inclusiva també per tothom. Jo, bueno, veieu que al final no hem aconseguit que això funcioni. En alguna qüestió que pugui... Bueno, és culpa del meu ordinador. Òmnium té els millors mitjans tècnics dels que es pot disposar, però del meu ordinador no és de la caputxinada, però quasi, quasi. Bé, aleshores jo us voldria parlar d'alguns temes. No parlaré de temes que potser us interessen, perquè això ho deixarem pel... Bueno, jo crec, espero que us interessi el que parli, però no parlaré d'alguns temes de com estan les coses i totes aquestes qüestions, perquè espero al debat posterior i a les vostres preguntes, a les vostres preocupacions i a les vostres qüestions, perquè a part d'això sapigueu que jo no sóc un polític, és o sigui, que jo responc el que sé en tot el cor, en una miqueta de prudència, procuro, però no molta, no és la meva característica i per això sempre em fico en fregaus que no són massa prudents, com aquest, com aquest. Molt bé, per tant, jo voldria parlar de diverses qüestions. Una, el que podríem dir, el que és una Constitució. Diu, la Constitució està molt clar, tal, doncs no està tan, jo crec que no està tan clar. I a Reinicia pensem que és molt important tindre un procés de debat, diria d'informació sobre el que és la Constitució, perquè la tenim una mica, en primer lloc, que no ens ha agradat massa mai, i a part d'això, l'última és del 78, i per tant, tot això ha d'estar una miqueta rovellat. No? L'altra qüestió és el que és el procés constituent. Parlaré també una miqueta de Reinicia, no massa, i després el que és el gruix, però que ho faré breu, de el que és la proposta de convenció constituent ciutadana, que és, per dir-ho d'una manera, la proposta estrella de Reinicia. No? La primera qüestió, i en això no us descobriré res, és la caracterització del moment. El moment és un moment de canvis, de moviments sociopolítics d'una gran profunditat. Però fixeu-se que són aquests moments que, entre cometes, li podríem dir revolucionaris, entre cometes, per no espantar ningú. Però quan parlem d'una situació que es manifesta en la necessitat de canviar d'una manera radical un sistema polític, de quan es planteja en què té que consistir i la crítica profunda al sistema democràtic, quan es planteja que des del punt de vista de la insatisfacció social que existeix, en la que les expectatives de la gent són difícils, complicades, etc., és dir, en el moment que es veu claríssim que és necessari la redistribució, una nova redistribució de la riquesa, en un moment en què els rics són cada vegada més rics i els pobres són cada vegada més pobres, però realment quan juguen aquests tres elements és que estem davant d'una situació de profunda transformació d'una societat. Això ens plantejarà grans temes i per això, per dir-ho d'una manera, la primera idea seria, escolti, això de la Constitució no és què hi ha de lo mío, es diu els drets i obligacions, ja està. No, els drets i obligacions ja veureu que és la part més poc central, més poc important de la Constitució. Ja explicaré el perquè abans de que em llenceu alguna pedra i diu, però què diu aquest home? No? Però fixeu-se que nosaltres, entorn a aquesta situació que es planteja, ens hem de plantejar temes que són molt importants. Què és l'estat del benestar en aquest moment? O bé
no és un problema de l'estat del benestar, sinó que volem reorganitzar la vida del conjunt en idees del bé comú, etc. És a dir, vol dir això que col·locar el comú com centre de totes les activitats, l'econòmica, la social, etc., etc., del conjunt. Naturalment, ens plantegem tots els temes que fan referència als drets laborals, socials, les llibertats públiques, els serveis públics, l'administració, què significa que realment estigui al servei de la ciutadania, la qualitat democràtica, que vol dir una política parlamentària, vol dir que cada vegada, cada 4 anys, estem cridats a votar i aquí s'ha acabat el bròquil, etc. Bueno, doncs són temes que la lluita contra la corrupció són temes centrals de la nostra vida diària. Si nosaltres ara el repartíssim, igual que si es venen a l'estadi del Barça, el Camp Nou, i es reparteixin entre els socis els diners, pues tindríem una pasta. Pues si repartíssin entre tots els espanyols, no els catalans, els espanyols, els imports de la corrupció, que són uns imports directes d'apropiació més de mal funcionament de tot un sistema, ens donaríem compte de que tots ens trobaríem en un paquetet d'euros a la butxaca que Déu-n'hi-do. Per tant, tots aquests temes tenen que veure, la Constitució té que veure en la sobirania. Qui exerceix la sobirania? Aquesta és una primera qüestió. I veiem que en el món hi ha sistemes molt diferents. I contra més tu mires, veus més sistemes més diferents. Però, en definitiva, diríem, hi ha un model representatiu, que podríem dir, doncs, el model francès, el model anglès, el model, tota una sèrie de models, però que entre si mateixos, el model espanyol, que entre si mateixos no tenen res a veure. És a dir, no és el mateix elegir en llistes tancades com estem elegint aquí, en el que, en aquella frase típica de el que se mueva no sale en la foto, no? De l'Alfonso Guerra, per tant, que vol dir que tots van en filera i a dir que sí al jefe, o al sistema anglès, que també és un sistema representatiu i a més molt tancat, en el que la població una vegada elegit ja ha elegit, però en canvi té la possibilitat d'anar a veure el seu diputat del seu districte i tal, a cantar-li les 40 i aquesta persona té l'obligació de representar a la gent del seu districte, que és la que la vota. I si el partit en un moment determinat no està en el que diu la gent que el vota, pues diu, pues no, jo voto en direcció contrària. O inclús que arriben a presentar-se en contra del partit. És a dir, són temes, però no són poca cosa. L'alcalde de Londres és un senyor que s'ha presentat contra el seu partit, és a dir, no és qualsevol cosa, és a dir, també tenim models participatius de molts tipus diferents, en els que la democràcia ja és una democràcia més semidirecta, o que la població pot també generar lleis pel seu compte. Per exemple, a Suïssa, pues, veiem, ara cada 4 mesos veiem que hi ha referèndums, i són referèndums legislatius, no són referèndums consultius, són referèndums legislatius. Per tant, el poble de Suïssa pot en un moment determinar quin és el futur. També hi ha un altre tema, que és després el repartiment de l'exercici del poder. El repartiment de l'exercici del poder, també entre el legislatiu, l'executiu i el judicial, bueno, això és molt russoniano, és molt francès, és molt maco, però resulta que després anem a veure a cada país com s'organitza això i realment veiem exemples molt clars de que el repartiment de poders és estancat. Cada un té un poder determinat i té una funció determinada. I hi ha països com el nostre en el que el poder judicial el nomena, tots els instruments del poder judicial el nomena el propi Parlament o el Senat, no? O el Senat i el Parlament, tots junts.
Davant d'això, també, i junt a això, doncs també naturalment tenim el que són els drets individuals i col·lectius que tenen, importància per total. Per tant, hi ha diverses formes diferenciades i moltes més de les que pensem. Per exemple, nosaltres estem en un sistema en el que la gent va votar, hi ha una gent que obté parlamentaris, una altra gent que es queda sense representació. Vosaltres, aquí hi ha un cas paradigmàtic, el d'Izquierda Unida, que sempre ha tingut una bírria de representació parlamentària, però ha tingut 1 milió o 2 milions de vots en ocasions. Per què? Perquè el sistema de repartiment d'escons fa que no tingui una representació, no obtingui en realitat la representació en proporció als seus vots. No? És dir, i nosaltres arribem aquí a una situació en el que el govern majoritari fa lleis o fa decrets o fa disposa sobre la vida dels ciutadans, en la que el Parlament disposa sobre la vida dels ciutadans, i els ciutadans que esperen una millor ocasió dintre de 4 anys per veure si canvien alguna coseta. Enfront d'això hi ha sistemes que són molt més oberts. Per exemple, a Suïssa, quan es voten, no recordo si 8 o 9 parlamentaris, etc. Això deu ser que s'està acabant la bateria, o sigui que tindrem que improvisar-ho tot, ja no tindrem res. És a dir, 8 o 9 representants. El primer partit, el majoritari, té 3 representants. El segon partit té 2 representants, el tercer partit té 2 representants i el quart partit té 1 representant. Això per què? Perquè neix d'un criteri que és un criteri diferenciat. És a dir, aquí el que es tracta és de que la voluntat del poble es genera d'una manera diferenciada. És a dir, no, l'acció de govern és una acció de col·laboració, no és una relació de confrontació. El que es vol és que es faci un debat i es provoca d'aquesta manera un debat col·lectiu. Aquí arribem a aquestes situacions de que hi ha una majoria en el Parlament, i si hi ha una majoria absoluta, sigui del signe que sigui, fatal, perquè aquí ja pots dir el que vulguis, tindre la raó que vulguis, que tu no entres cap raonament, per lògic que sigui ciutadà o sigui col·lectiu o sigui parlamentari, no té cap possibilitat de ser sentit. L'altra qüestió és que nosaltres vivim en una situació en què el poder judicial, ja ho hem dit, està absolutament... Bueno, tenim algunes institucions brutals, que per exemple l'indult. Fixeu-se, a França i a Anglaterra no es dona cap indult. A Estats Units, 5 a l'any de promig. A Espanya, 600. Bueno, ja s'ha acabat el bròquil. Hi han 600 indults i tal. Un altre a Marroc, 2.500. És dir, la justícia, és una justícia que ja la pots aplicar, aplica el jutge, sempre aplica la llei, i de sobte que ve algú que, a més, sense justificar ni el per què, ni el quan, ni el com, resulta que concedeix un indult, perquè són indults que els pot donar el govern sense cap tipus de justificació. Després tenim l'aforament. Els aforaments, la major part, aquest sí que ja és la major part dels estats, únicament tenim aforaments, hi ha 8 o 10 persones aforades, el president de la República, algunes això. Aquí tenim 10.000 persones aforades.
O sigui, un desafur total el que tenim aquí. Bé, però a més tenim un poder judicial que, clar, és un dels un poder fonamental, un poder de control del sistema, un poder que a més dona confiança al conjunt de la ciutadania sobre el seu propi sistema, si funciona, clar, i que és absolutament dominat per el poder executiu i el poder legislatiu. El poder executiu en aquest país normalment domina el legislatiu, i entre el legislatiu i l'executiu van allà i diuen vostè són els que formen l'òrgan de govern dels jutges. I vostè diu qui és el membres del Tribunal Suprem, que van per quota, membres del Tribunal Constitucional, que van per quota, i tal. Per tant, tenim un sistema que ens produeix resultats com són el resultat del Garzón, com són el resultat, o sigui, que ja sabeu que, bueno, pues que el van jutjar i el van condemnar i tal, o de l'Epidio, no me'n recordo com es diu massa això, que també quan va començar en el tema del Blesa, que a més quan va començar a demanar que els correus i tot això que tenien l'Aznar i tots els tejemanejes i tal, doncs bueno, el van inhabilitar per exercir de jutge. Per tant, aquí tenim un poder absolutament endominat. Clar, ara jo recupero la idea de lo que dèiem abans dels drets i tal. En aquest moment, internacionalment hi han drets socials de la primera generació, de la segona generació i després els que es diuen ja de tercera generació, que són els drets mediambientals i totes aquestes qüestions. Els drets en aquest moment estan molt clarament contemplats. Una altra qüestió és que la Constitució té que no sol vostè té dret, vostè té dret, sinó com es garanteix la inexistència del treball o la manca de treball. Bueno, s'ha transformat en un bé escàs, és a dir, l'Estat té l'obligació de repartir el treball entre la gent que hi ha. És a dir, recordeu que hi havia un moment en el que vam dir la màquina, la informàtica, tota aquesta cosa serveix per alliberar a l'home. En realitat, el que s'ha anat confirmant és dir que és per deixar en l'atur a l'home, i a part d'això, els que treballen a les màquines i els que treballen als ordinadors cobrar cada vegada menys. És a dir, tot aquest treball, tot aquest excedent que tenim, és un excedent que tenim que repartir, o és una qüestió que uns són propietaris del treball i els demés, bueno, cada vegada menys propietaris del treball, i els demés es queden mirant i vivint de l'assistència social. És a dir, són temes que, per tant, què vol dir? Que no sols tenen que un tindre un dret, sinó que nosaltres tenim que obligar aquesta Constitució a que es garanteixin els drets, que l'Estat sigui garant dels drets que tenen les persones. Molt bé, doncs deia, tenim declaracions de drets, totes les que vulgueu. No obstant, per nosaltres, lo realment important, el que seria realment important és que diguéssim, bueno, a veure, escolta, aquest parlamentari que va allà i que no compleix, que no representa, que no sé què, el puc treure o no el puc treure? És a dir, tenim un dret de revocació? Tenim un dret de, en un moment determinat, de plantejar una iniciativa legislativa popular o no, o un referèndum que sigui un referèndum abrogatori, o sigui d'eliminació de lleis, i un referèndum propositiu en el que a més sigui obligatori el compliment.
O sigui, hi ha moltes coses i moltes coses que hi existeixen. No he vingut en plan aixelebrat, eh? He vingut a dir coses que existeixen, que tenen un element bàsic, que és un element molt important i que nosaltres tindríem que plantejar-nos, perquè potser en la Constitució no tenim el dret al treball, però resulta que fem una llei des del poble dient és obligatori que la gent tingui treball. Eh? És a dir, per què? Perquè si tu pots promoure la legislació, si tu pots intervindre en el que significa l'acció representativa, és a dir, recordeu, sembla que va ser Lluís Llach que pretenia posar una demanda per incompliment de contracte electoral. Fa temps d'això, eh? Bueno, pues, clar, tu dius que aquest tio que està plantejant en aquest moment, pues, naturalment entre el que ens representa i el representant hi ha un contracte. És a dir, jo tinc un representant que va a vendre vetes i fils, i si no ven les bueno, pues jo tinc uns drets sobre aquella persona, igual que l'altre té uns drets sobre mi, no? Per tant, el fet de poder actuar d'una manera de que el poble pugui ser proactiu en l'acció política és un element central de la vida política, de la correlació, de la relació que hi ha entre els poders i la ciutadania. I en aquí entrem també en un altre tema que considerem important, que és bàsic, que es desprèn de lo que hem dit. Qui té la sobirania? Perquè és molt maco dir que la sobirania la té el poble. La sobirania la té el poble, és a dir, això està molt clar, és a dir, no la nació, no sé què, la té el poble, els ciutadans, i aquest és un element que és central i que nosaltres tenim que lluitar per defensar-lo, perquè al final, com tota en la política i en les relacions personals i en tot, en definitiva, qui té la sobirania, qui mana, perquè jo puc dir, nano, tu tens la sobirania, però aquí el que mana sóc jo. És a dir, per tant, el que té realment la sobirania és el que mana. I aquest és un element central que nosaltres tenim que tindre en consideració en el procés constituent. I ara entro ja en el procés constituent. Bé, aquí el procés constituent que rau, la sobirania rau en el poble, com es manifesta això? Com es manifesta? I aquí apareixen algunes dificultats pràctiques. Per un costat, el que representa el poble són els ciutadans. Què és el poble? Els ciutadans, la societat dita civil, la societat civil, l'ANC, Òmnium, el Pacte Nacional, és a dir, les entitats, o són els ciutadans, 1, 2, 3, 4, 50 que hi ha aquí, no? La sobirania no diu a cap puesto que rau en la societat civil, sinó la sobirania és dels ciutadans. I aquest és un element que és central en el treball que ens afectarà en el pròxim període. En el pròxim període ens afectarà directament aquest treball. Nosaltres tenim que crear fórmules en la que el poble pugui realment manifestar-se. Clar, parlar del poble, parlar dels individus, parlar de tot això també és un llenguatge una mica també teòric. Hi ha qui es preocupa, hi ha qui no es preocupa, hi ha qui es mobilitza, hi ha qui no es mobilitza. És a dir, són un conjunt de persones, etc., que
cadascú es manifesta i cadascú al mateix temps té les seves preocupacions, les seves formes d'actuar i totes aquestes qüestions. Per tant, si és cert, per tant, que aquí és on recuperem a la societat civil. La societat civil és un element organitzador, vertebrador de la ciutadania. Però en una tasca constituent seria un perill, per dir-ho d'una manera, de que cadascú es plantegés els temes en funció de la seva barraca. Perquè estem fent un marc de convivència per tothom. I per tant, en aquí, quan nosaltres plantegem Reus des de Reinícia, des de Barcelona, no? O des de qualsevol puesto, el que ens plantegem, no que la ANC faci la seva, no que Òmnium faci la seva, no que la Societat de Pescadors faci la seva, no. Aquest és un acte en el que tothom, el conjunt de la societat té que manifestar-se. Tenim que anar a buscar unitats en les que tothom hi participi, totes les sensibilitats, tots els individus participin. Per tant, la funció essencial de les organitzacions civils és fonamentalment aconseguir que aplegar el major número possible de ciutadans per iniciar tot un debat. Clar que després es manifestarà en diferents preocupacions, en diferents temàtiques, en diferents perspectives, que serà un debat en el que participarà gent que està per la independència, gent que està per la sobirania, gent que està... És a dir, hi haurà molta gent que també participarà, que no estarà per ser federalista, que estarà per ser confederat, i tota aquesta gent, què és el que els aúna? Els aúna la perspectiva de veure que el sistema en el que estem vivint, el procés que ens ha portat des de la transició fins ara, està esgotat. És necessari un gran canvi. És necessari que es reveli una situació nova que afecti a tota la ciutadania. I això és la República. I això és la República. La República Catalana serà com serà. Això no és el tema que en aquest moment ens preocupa essencialment. L'element de com es relaciona en el món, i no dic en Espanya ni tal, ja dic en el món, és un tema que és una part de tot el conjunt de les activitats, de la voluntat de regir-se, d'establir unes relacions entre els ciutadans, entre uns i els altres, i d'establir unes relacions entre els ciutadans i el poder entre si mateix, etc. O sigui, és realment escriure un llibre nou, un llibre molt, molt potent. I en això és en el que estem. En això és el que estem. I aleshores reinicia, i seré bastant breu, és dir, què és el que va aportar. Reinicia és un mètode. Reinicia és, per dir-ho d'una manera, una idea. Reinicia és un acompanyament. Reinicia és una tècnica. Reinicia no és la Constitució. Reinicia no és la Convenció Constituent, sinó que és un instrument de la convenció. Quina és la idea central? La idea central és que sigui el poble el que fa el seu debat. Però el seu debat no pot té que tindre una expressió, té que estar recollit. Té que tindre, a més, un ordre en el sentit d'un ordenament, no d'un ordre que siguem aquí d'ordre, sinó un ordenament. Les idees tenen que estar recollides. Les idees, al mateix temps, tindran, les que surtin, doncs tindran expressions que unes seran constituents.
És a dir, que parlaran dels grans drets, de les grans relacions, etc. Unes altres van, aniran lligades, bueno, en què volem, en com millorem, com el desenvolupament, el que podríem dir en la pràctica, desenvolupament legislatiu. Una qüestió és dir, pues, té que haver un salari mínim, i una altra qüestió és dir que podria ser un element de Constitució garantit per no sé què, pot ser tan llarg com vulgueu l'expressió, i una altra qüestió és dir el salari mínim és de 1.000 euros. És a dir, això no té una expressió constitucional, això té una expressió de dir, si volem que la gent visqui d'una manera mínimament ordenada, tingui unes pensions ordenades, etc., etc., pues és necessari que el salari mínim sigui suficient, i suficient entenem que està, no? És a dir, per tant, o sigui, però sortirà d'aquest gran debat dues idees. Això, aquest debat, és un debat que, per tant, tindrà una expressió documentada. Tampoc es planteja que aquest debat sigui de votacions. És a dir, les aportacions són totes bones, les majoritàries i les minoritàries. El que sí cal dir que si l'Assemblea s'ha majoritàriament pues s'ha ha dit que una es diu s'ha pronunciat sobre un tema determinat, pues aquest consti com majoritari, i si una altra proposta no ha tingut aquesta recepció per part de l'Assemblea, pues dirà pues escolta, aquesta reunió ha sigut minoritària. I com es planteja organitzar això? Pues això es planteja organitzar-lo de la següent manera. Sabeu que el dia 5 de març va haver una presentació de lo que era el projecte de reinicia o reinicia, i que bueno, a partir d'allà va haver una idea de que primer hi haurà un debat essencialment de tipus sectorial. Aquest debat de tipus sectorial, per tant, voldria dir pues, la cultura, voldria dir pues, la política, voldria dir uns grans temes, uns 14 temes, vam definir com 14 temes importants, que al mateix temps tenen nombrosos subapartats, no? Economia i treball i tal, pues té, és un tema, però després té una economia social, no sé què, no sé quant, dintre de desenvolupaments interiors. Tot això té que produir-nos essencialment un cos bàsic de discussió, perquè les assemblees territorials després puguin desenvolupar la seva discussió, de la seva discussió. O sigui que estarem dotats d'uns documents bàsics, d'unes idees bàsiques, després tota Catalunya estarà, està cridada ja, per dir-ho d'una manera, discutir des d'un punt de vista territorial i tal. El territori s'ha dividit, com això són propostes, vull dir que després les pintarem com sigui, no? Està dividit perquè en 121, em sembla que són 121, si no són 22, o si no, vés a saber quantes són al final, assemblees territorials. De manera que hi ha divisions a partir de 25.000 de població de 25.000 habitants. Una 25.000 li correspon una assemblea, hi ha 50.000, pues, menys de 50.000, però entre 25 i 50 li corresponen dos, etc., etc., i s'ha fet un càlcul una mica per tindre una mica la idea d'això. Però fixeu-se també la quantitat de material que pot sortir de tot això, o sigui que no ens acabarem el material. Les idees seran múltiples. Molt bé, doncs per acabar, per dir d'alguna manera, la convenció constituent és això
I després venen algun... Fixeu-se que jo he parlat d'una fase de discussió popular. I d'aquí no he seguit, perquè reinicia, està en aquesta fase. Reinicia planteja una acció tecnològica per poder recollir tots aquests elements. Reinicia planteja la formació dels monitors i la formació de les persones que tenen que conduir totes aquestes actuacions, etc, etc. Però després segueix una altra part que és important, que nosaltres plantegem com una assemblea constituent mixta. És a dir, no pot ser que tot aquest caudal que ve de la població vagi purament, s'aboqui purament en el Parlament i llavors en el Parlament això es produeixi un debat. O sigui, en això jo diria que en això que reinicia ha sigut prudent, per d'alguna manera ja dir mixta, i no s'ha ficat en més Hondures, no? Però bueno, per exemple, si busquem exemples com Irlanda, que van fer no una constitució nova, sinó la reforma de la Constitució, penseu que a la població era, els representants de la població eren del 60% i els parlamentaris eren un 40%. O sigui, això mostra també la maduresa de les societats, no? És a dir, jo resulta que accepto estar en minoria en el debat constituent d'aquells aspectes que creiem que hi ha que transformar. Tot això, el resultat d'aquest text acaba en un referèndum, necessàriament en un referèndum. Tots els que vau tindre ocasió de votar en el referèndum del 78 recordareu que hi havia moltes coses que no us agradaven i vam votar de cop. Bueno, era una sortida a la situació en la que ens trobàvem i per tant tot el que pogués vindre després era millor que el que venia d'abans, no? Però realment hi han altres formes de fer-ho, per exemple per grups, per apartats. És a dir, es pot votar al mateix temps, però votar apartats de la Constitució. O sigui, per exemple, hi hauria un apartat que seria potser del més, del que podria tindre més... No dic més controvèrsia, però sí controvèrsia, que seria, per exemple, l'apartat primer, que es diria, escolti, som una república, un estat independent, etc, etc, que estableix lliurement les relacions en el que sigui, o bé pues, que això podria fer que els que pensessin que no és aquesta la fórmula que volen, podrien votar en contra de la primera part de la Constitució, que diu qui som. En canvi, està d'acord en els temes dels drets, de tal. Estem, en qualsevol cas, fent un acte ja d'un rupturisme tremendo, perquè estem parlant de la República Catalana, no estem parlant d'aquí, estem parlant de la República Catalana, que pot ser després federada, pot ser després com vulguem, però és una república que necessàriament, en última instància, és una república independent. És a dir, per què? Perquè per federar-me, el primer que tinc que ser és lliure. O sigui, per casar-me, el primer que té que ser és lliure. I això implica que l'altre es vulgui federar, que tu vulguis federar, i que per tant establiu uns pactes adequats perquè pugui ser d'aquesta manera. Bueno, pues en el que pot ser en l'apartat aquest, pues passaria pues, en l'apartat de drets, podria passar també en l'apartat de lo que és la separació de poders, etc, etc, en el tipus de definició de l'economia, de la societat que volem, totes aquestes qüestions. Això seria, donaria la possibilitat no d'anar a totes en una única votació que obliga a tothom a manifestar-se d'una manera massa radical, sinó que cadascú podria votar d'una manera diferenciada.
I si us sembla, en això jo acabaré i després començarem de nou, perquè a més en Ferrer ja està mirant-me, diu que jo vull dir coses i tal. No, no, la part essencial era la que tu exposaves. Jo només era fer uns 5 minuts d'un cas concret, el cas de la universitat, que és el tema que jo he portat més directament i que, com un exemple, no? de com es poden portar aquestes coses. A la universitat, de fet, fa 4 anys es van plantejar, avançant-nos una mica els aconteixements, la necessitat de reflexionar sobre quina universitat volíem per a una Catalunya del futur. El moment era l'adequat perquè, diguéssim, doncs, els plantejaments que havíem fet a l'època dels perennes i tal una mica havien quedat esgotats o acomplerts, i per tant era el moment de refrescar-los. I per altra banda hi havia un cert debat internacional sobre quin era el paper de la universitat en el segle XXI, quan ja doncs, les seves relacions amb l'entorn social i productiu eren molt més intensos que segles enrere, etc, etc. Aleshores, fa 3 anys ens hi vàrem posar amb això i vàrem dedicar, una mica seguint la pauta que l'Alfredo deia, no? Vàrem dedicar un any a fer el que en dèiem tribunes universitàries, en què una vegada al mes portàvem un superexpert de diferents temes d'universitat, en què ens fes unes aportacions bàsiques sobre l'economia, sobre la governança, sobre la recerca, etc, etc, per tenir un material de partida. Això va ser durant un any, anar escoltant i acumulant doncs, les aportacions d'experts en el tema. A partir d'aquí vàrem constituir un consell assessor per dirigir una mica els debats, format doncs, per president de l'Institut d'Estudis Catalans, Òmnium Cultural, Fundació per Justícia i Pau, associacions de veïns, etc. Entre 5 i 10 persones, jo mateix el presidia, en què vàrem encarregar a 6 grups de treball, 6 grups de treball, que a partir dels materials presentats en aquestes tribunes mensuals elaboressin 6 ponències sobre funció social, docència, recerca, professorat, governança i economia. Això va durar tot un any, l'any 2014, el vàrem dedicar amb això. Al final de l'any 2014 teníem doncs les aportacions dels experts concretades amb aquestes 6 ponències, però tot plegat això eren 200 pàgines, per tant era impossible de fer un debat ciutadà, com tu deies, a partir d'un material de 200 pàgines que era excessiu. Per tant, aquell consell assessor vam dedicar l'any passat, l'any 2015, a fer-ne una síntesi que ens va sortir de 15 pàgines. I l'estiu passat doncs, vam aconseguir presentar un document de 15 pàgines, prèviament doncs, fent assemblees per les universitats, en particular jo vaig venir a la Rovira i Virgili doncs, a fer una presentació d'aquest document, i amb això vam fer un document de 15 pàgines sobre quin era el model d'universitat que volíem. Però tot i així vam pensar que per fer un autèntic debat ciutadà i perquè pogués arribar a amplis consensos, un document de 15 pàgines també era difícil d'acabar doncs, que no hi haguessin discrepàncies amb alguna part. Aleshores vam decidir dedicar l'any 2016, el que estem, a fer-ne un document de conclusions i propostes que no passés de les 3 o 4 pàgines. I per això vam decidir ampliar el Consell perquè fos l'encarregat de fer aquesta síntesi i d'aprovar finalment aquest document de conclusions i propostes, i sorprenentment ens vàrem adreçar a molts partits i a molts sindicats i entitats per veure si volíem formar part d'aquest Consell encarregat d'elaborar les conclusions i propostes, i la sorpresa va ser que totes les respostes van ser positives. Per tant, a hores d'ara tenim un Consell d'unes 30 persones en què hi ha representants de tots els grups polítics, tots els grups parlamentaris, i quan dic tots vull dir exactament tots, tots, hi ha tots els sindicats, absolutament tots, i hi ha quantitat d'entitats, però que hi ha l'Assemblea Nacional Catalana i el Òmnium Cultural, però també hi ha Societat Civil Catalana. Per tant, un Consell absolutament transversal. Ens proposem continuar ampliant-lo,
ens estem adreçant al Consell de Treball Econòmic i Social per arribar a les patronals, volem arribar als col·legis professionals, volem arribar a associacions estudiantils més enllà dels que ja tenim, etc., per arribar a constituir un consell molt ampli, representatiu, transversal, que pensem que podria aplegar 30 o 40 persones. Aquest és el consell que ha d'elaborar aquest document final de conclusions i propostes i aprovar-lo finalment. Per tant, no volem una aprovació assembleària amb un macroacte amb alçada, sinó aquestes persones que creiem que poden recollir bastant el sentiment d'un ampli sector de la societat catalana. I per fer això hem fet una primera versió d'aquest document, que el vàrem presentar fa 15 dies, el tinc aquí, però no sé si és el moment ara de parlar-ne d'això. Doncs tenim un primer document de 3 pàgines en què en principi té el suport doncs, del que us deia d'aquest Consell de 25-30 persones, on són, insisteixo, tots els parlamentaris, tots els sindicats i moltes entitats. Volem dedicar l'any 2016 doncs, a presentar i debatre aquest document on més llocs millor, i en particular bueno, doncs d'aquí aprofito per dir que si un dia volem que parlem explícitament d'això o fer-ho a la universitat amb algun centre universitari de Reus on vulgueu, o aquí mateix com vulgueu, doncs per comentar aquest document. Llavors la intenció és fer tants bolos com puguem presentant aquest document, els suggeriments i les esmenes els anem a recollir i volem que a final d'any doncs tinguem un document d'aquestes característiques, 3 o 4 pàgines, que tingui l'aprovació d'un consell d'aquestes característiques, que jo crec que podem considerar que té un suport prou ampli i transversal. I aquesta seria la nostra aportació a Reinicia, dintre de nosaltres som dintre de l'àmbit 4, que és el d'educació. Estem dividits en 2 subàmbits, un és universitat i l'altre és no universitària. Els de no universitària també estan fent la seva feina pel seu compte, i els d'universitat anem una mica més endavant perquè havíem començat una mica abans, i nosaltres esperem doncs, que aquest document serà l'aportació a la Convenció Constituent de l'any que ve, i per tant esperem d'aquí destilar doncs, un article de la Constitució que digui aquest model d'universitat, i que en aquest cas doncs, bueno, serà un article que tindrà el desenvolupament ja assegurat, no? Perquè en comptes de fer l'article després el desenvolupament, haurem fet primer el desenvolupament i després l'article. No? Per no allargar-me més, us he de dir que la idea central de quina universitat volem, aquest seria el 4 Congrés Universitari Català, en el segle XX va haver-ne 3. El primer, quan la Mancomunitat, podríem dir que va ser el Congrés de la Catalanitat. Per primera vegada es van crear estudis superiors en català. El segon, una mica més tard, podríem dir que és el de l'autonomia universitària, va donar peu a la Universitat Autònoma de la República. El tercer va ser quan la transició, i podríem dir que és el Congrés de la Democratització, en què doncs, van canviar les estructures. I aquest 4 congrés voldríem que fos el congrés del compromís social. Entenem que és el moment en què la universitat, després d'haver assolit un funcionament acadèmic intern prou democràtic i de prou qualitat, és el moment de sortir cap a l'exterior i assumir la part de responsabilitat que li pertoca en el desenvolupament de la societat, en el benestar dels ciutadans, amb el model productiu, amb el tercer sector, etc, etc. Per tant, volem crear una universitat que mantingui uns nivells de qualitat acadèmica com els que hem assolit i superiors, que mantingui una democràcia interna, la catalanitat, l'autonomia, però que assumeixi una nova funció que fins ara no s'havia plantejat, que és el deure de fer de tot això un instrument de desenvolupament i de benestar social. És a dir, no només una institució acadèmica, sinó també un agent de desenvolupament i benestar. Per tant, creiem que aquí l'autonomia universitària s'ha de compaginar amb una intervenció més directa de l'entorn social, no pas en el govern intern de la universitat, però sí en els objectius, en les avaluacions, en les fites,
amb el repartiment d'objectius, amb l'equilibri territorial, per tant que les universitats catalanes no podem funcionar com 7 universitats independents, sinó que hem de funcionar com un sol sistema universitari, sabent que doncs, si la Rovira i Virgili es dedica a la química, doncs la química està a la Rovira i Virgili, i si l'agroalimentació està a Lleida, doncs això està a Lleida, i etc. No? No em vull extendre, però amb això jo crec que jo us dono el missatge de quina és l'orientació d'aquest document, que pretén doncs, mantenir el que ja hem anat conquerint, afegint aquest compromís social que fins ara doncs, no s'havia plantejat, i esperem, sou convidats a participar en la mesura que pugueu amb aquest i amb tots els altres temes que plantejava Alfredo, doncs, de dir la vostra amb els entorns que faci falta perquè tinguem doncs, a final d'any doncs, el document d'universitat i una quarantena més sobre molts altres temes i per tant que la Constitució que fem doncs, tingui un suport, unes perspectives de desenvolupament i una base social prèvia prou assentada. Disposats a contestar? Si si em dones una miqueta d'aigua, sí. Millor. Gràcies. No m'ofegaré les preguntes, però és endavant. Sí, no ho sé. Us sembla? Hi ha alguna pregunta? Sí, jo volia intervenir. Sí. De fet, ja des del començament que volia intervenir, però abans de demanar disculpes que m'he perdut bona part de l'acte perquè doncs, teníem feina a la casa, vaja, en definitiva. I no he pogut ser en tot l'acte com m'hauria agradat. Per què dic que tenia pensat ja intervenir d'entrada? Doncs perquè jo sóc membre de OINE, no sé si us sona. I aleshores reitero la que em dispenseu perquè no sé en l'estona que he estat fora si heu parlat del tema lingüístic. No n'heu parlat. Doncs bé, aleshores simplement dir que ens haurem de començar a treballar conjuntament en Coiné amb altres. Jo vaig ser, no sé si us recordareu, a l'acte d'allà a l'Hospital Clínic, ara deu fer gairebé un mes, vaig estar a la vostra secció, podríem dir, que passa que després no he estat enfanyat i no he omplert el formulari aquell que s'havia d'omplir ni res, però simplement dir això, que algun dia hauríem de posar-nos a treballar perquè la República Catalana no solament acabi amb l'espoli fiscal, acabi amb allò que molt interessant que heu dit vos en el quan hi he estat abans, que heu parlat del sistema electoral i tot allò, que no hi hagi indults i totes aquestes coses que són interessantíssimes, sinó que a més de tot això que està molt bé, també puguem salvar la llengua. Perquè la llengua és com un grapat d'aigua que se'ns escola per les mans, vull dir, estem quedant sense la llengua. La gent, en general, no n'és conscient, però la llengua se'ns està desapareixent. Molta gent no n'és conscient. Jo me n'adono que molta gent no n'és conscient, però la llengua s'està degradant, cada vegada es parla més malament, i a més, que cada vegada que es parla més malament, cada vegada es parla menys. Cada vegada la proporció de catalanoparlants és inferior i per tant ja sabeu quina és la postura de Coiné. La postura de Coiné és que la llengua central ha de ser el català. En una societat plurilingüe, que tothom pugui parlar la llengua que vulgui, ens haguessin dit moltes mentides en relació que la gent no saben llegir. Està vist que hi ha persones que no saben llegir i mal interpreten les coses que es diuen coses que nosaltres no diem, però doncs ens hauríem de posar fil a l'agulla amb això. Bueno, dintre de l'inici hi ha espai per aquest debat, no sé si... Alfred... No, precisament el meu col·lectiu, o sigui, a Reinicia hi han 13 col·lectius. Està l'Assemblea, està Òmnium, Sumaté, i entre altres està el col·lectiu Drassanes, al que perteneixo i que hem donat suport al manifest de Coiné.
Jo l'experiència que he tingut defensant el manifest o algunes parts del manifest ha sigut que estàvem dintre un gran debat, em van matxacar bastant, em van matxacar bastant. Gent que a més es manifestava com molt catalana, per una altra part. Perquè aquí hi ha un debat d'oportunitat o d'oportunisme, que no és exactament el mateix que tal. Però fixeu-se que és un debat no sol necessari, no sol és interessant, no sol té una arrel profunda en la necessitat de la subsistència de la llengua catalana, etc., sinó que és una mostra d'on ens estem endinsant. Clar, jo abans he parlat, i ha passat bastant bé, el tema de la societat del bé comú. No he parlat sol del benestar, de la societat del benestar, i això és un canvi revolucionari. És dir, clar, penseu que en aquest moment ens tindrem que destensar perquè el que tenim és que intentar esforçar. Això ha de ser un gran creixement col·lectiu. En un debat tranquil però ferm, tranquil però ferm, perquè són moltes coses les que caldrà posar a sobre de la taula, i coses que en aquest moment nosaltres hem assumit com bones, però que hi haurà un veí que ens dirà tot el contrari, i de sobte tindrem que fer aquest esforç de pensar en el que ens diuen els demés, que no és una cosa que practiquem excessivament, no? És a dir, tenim que pensar, transmetre i rebre una resposta que no és una resposta com la que ha rebut Koiné, sinó que és una resposta, discutint en serenitat, entre altres coses, llegint-se el document, aquest gran esforç que heu fet vosaltres per resumir tot això en tres pàgines, jo ara ho agafo, diu, pues sí que tenen poques coses que dir aquests universitaris que en tres pàgines han liquidat el problema de la universitat. És a dir, això és bàsic, que prepareu-se a discutir de temes, de plantejaments diversos, de situacions totalment sorprenents, sobtants, perquè si no discutim d'aquestes coses farem una pírria de Constitució. I això el que ens ha de demostrar és que tota la ciutadania té que donar un pas de comprensió política, i en l'acció política això es manifestarà. Serà un abans, si aconseguim que això es aprofundeixi, serà un abans i un després en la cultura de la societat catalana. Jo entrar una mica més en el tema, tot i que no voldria monopolitzar amb el tema de la llengua, però jo crec, la preocupació la comparteixo totalment, perquè per exemple a la universitat, no cal dir que als anys 70 el català era inexistent. Aleshores doncs ens hi vàrem posar molts a catalanitzar la universitat de debò, i això es va aconseguir en molt bona mesura. No del tot, perquè hi havia molts professors provinents d'altres llocs que no feien el pas, etc. Però ara estem davant d'una temàtica impensada, que és la internacionalització de la universitat. Per tant, ara el debat que més o menys teníem encarrilat i més o menys teníem somort s'ha de revifar, perquè ara resulta que la universitat s'omple d'Erasmus i s'omplen d'estudiants que venen de Sud-amèrica o venen de Nord d'Europa, i davant dels quals el català representa una dificultat que fins ara no teníem, quan els estudiants eren essencialment provenients del propi país. Per tant, què vol dir això? Que la internacionalització ha de ser a costa del català, de cap de les maneres. Però hem de trobar fórmules i s'han de plantejar i s'ha de debatre de que el nostre afany d'internacionalització no vagi en detriment de l'ús del català a la universitat, perquè a última hora sempre diem que l'únic lloc del món on s'explica enginyeria de control en català doncs és a les universitats catalanes, i per tant no podem renunciar a aquest fet,
i això hem de saber explicar doncs, amb classes amb diferents, combinant bibliografies de diferents tipus, combinant titulacions d'una i altra manera, etc. Però realment amb això només volia dir que una problemàtica que semblava superada, que és el català a la universitat, revifa perquè tenim nous reptes i noves amenaces que al mateix temps podem tornar amb oportunitats, perquè molta d'aquesta gent que venen aquí a fer d'Erasmus se n'entornen al seu país dient al tanto que allà en aquell racó sota els Pirineus hi ha una gent que parla una cosa que no sabien, que se'n diu en català, i déu-n'hi-do el que en saben. Per tant, és una amenaça que podem fer una oportunitat sempre i quan no amaguem el cap sota l'ala i debatem el, i abordem el. Permeteu? No faltaria més. Jo crec que el procés constituent no s'ha de tractar per res el tema de la llengua, perquè això és obvi. La República Catalana té una llengua que és el català. I prou, i punt. No s'ha de parlar per res de si català, si castellà, si anglès, si francès. Els drets individuals de cada un que parli que li doni la gana. Però la República Catalana té un idioma que és el català, que per això es diu catalana. No li posarem, i a més el castellano, no? Esteu d'acord? Ha sigut una mica inoportun treure això, perquè heu parlat una cosa que està... Molta gent ens ha acusat d'inoportunitat, que aquest moló no l'havíem d'encetar ara, que ja l'hauríem encetat més endavant, però aquest moló no l'hem encetat coïment. Aquest moló l'han encetat determinats polítics que, sense consultar ni a Déu ni a sa mare, és a dir, ells pel seu compte han començat a dir a la futura Catalunya independent, català i castellà seran com ara, serà cooficial. Això no ho ha dit Koiné, evidentment. És a dir, si Koiné ha sortit a la palestra dient la llengua, una mica en la línia de vostè, lògicament, ha estat precisament perquè uns altres van començar encetant l'humor, dient no, no, lingüísticament a la Catalunya independent no canviarà res. Doncs ja em va votar-li, perquè si no canvia res a la Catalunya independent, la llengua se'n va canviar estraus. Per tant, no se'ns pot acusar d'altres d'encetar l'humor. L'han encetat uns altres i llavors d'altres hem hagut de córrer. Hem hagut de córrer de dir, ei, escolteu-me, això que es dona per fet, no ho donem tan per fet, tan alegrement. I per això hem sortit, conyet. Potser no hauríem sortit. Si aquests polítics no haguessin començat a dir això, a la Catalunya independent no hi haurà canvis en el sentit lingüístic, potser nosaltres hauríem estat callats i hauríem dit, a veure vindre, no? Però clar, si comencen a dir, amb campanyes electorals, amb entrevistes, etc, etc, polítics importants, polítics que ara governen, doncs et comencen a dir que això, doncs clar, nosaltres hem hagut de córrer, perquè no volem perdre el tren. No volem que en un dia ens aprovin una Constitució que digui català i castellà seran oficials tots dos com ara. Això fa riure, perquè això és la mort del català, ja ho sabem. Perquè és com si jo me vull barallar amb un boxejador boníssim amb igualtat de condicions. Qui guanyarà? No guanyarà ell. Clar, a veure, català i castellà no poden competir amb igualtat de condicions, perquè sabem qui guanyarà si ho fem així. Per tant, estan d'acord amb vostè? Jo m'agradaria puntualitzar el tema de l'oportunitat. És que ens havíem vist obligats a treure el tema. Si els altres no haguessin començat, no hauríem continuat nosaltres. Hi ha una altra paraula, que t'ho demanava. Sí, jo canviés una mica de tema. Des de l'inici, teniu ja algun mètode per com, diguem, com es formaran aquestes assemblees populars, com el material arribarà, com després, com actuarem? I després també quina relació hi haurà amb aquesta comissió parlamentària, que evidentment és específica pel procés constituent, no? Ho teniu més o menys clar, això? Tenim clar tot el que volem. A veure, durant la proposta en termes teòrics, és una proposta que està molt elaborada. El que passa és que no som els únics que intervenim en aquest tema.
Per tant, està, per exemple, la posició, per exemple, dels parlamentaris. És que els parlamentaris estan predisposats a cedir el seu poder, per dir-ho d'una manera. Bueno, hi ha parlamentaris que parlen de comissió mixta, és evident. Hi ha parlamentaris que lo de la comissió mixta no li s'agrada, i encara que estiguin en el mateix grup. Qualsevol acció política es troba en problemes que hi ha que anar despejant, que hi ha que anar convencent, que hi ha que anar abordant. I aquests problemes són de naturalesa molt variada. Hi ha temes que van lligats als protagonismes. És a dir, jo vull tindre el patrimoni de la idea. Hi ha qui en aquest moment està fent projeccions que realment funcionen, no com la meva, que està proposant la proposta de reiniciar, però reiniciar no surt a cap lloc. O sigui, totes aquestes qüestions són unes... lamentablement, la velocitat... Hi ha problemes de diners. Per exemple, fer una plataforma important que impliqui la possibilitat d'abocar tota aquesta gran quantitat d'informació que hi ha i al mateix temps de qui la passi, independentment de que nosaltres doncs ja tenim fetes unes fitxes i tal, doncs perquè la cosa sigui el més racional possible i totes aquestes qüestions, doncs valen molts diners. És a dir, o sigui, les coses no van a la velocitat que podrien anar o que voldríem que anessin. Això no vol dir que es vagin guanyant voluntats, això no vol dir que no es vagin intercanviant posicions, no tothom té la mateixa posició. El que hi ha que veure és si la posició xoca o no xoca. Avui mateix estava parlant en Turull. Molt bé, el Turull m'estava explicant, bueno, anem una mica enraderits en la discussió dintre del Parlament, perquè clar, va tindre la desgràcia de que morís la Muriel. És a dir, però clar, va morir la Muriel, però entre que va morir i no va morir, doncs va passar un mes. I per tant, era del tot irrespectuós reunir una comissió sense la seva presidenta i tal, no? És a dir, o sigui, les coses porten uns tempos que la veritat és que posen una mica neguitós. Però jo no estaria tan neguitós, perquè hi ha coses que es veuen i coses que no es veuen. Nosaltres estem aquí i ens veiem. Resulta que en realitat podríem dir que ha vingut un cert telonero del que és Reinicia, o sigui, el telonero sóc jo. Per què? Perquè hi havia compromisos, una pila de compromisos, d'actes, inclús un acte en el que participaven, per aquests mètodes quan funcionen, pues, australians, no sé què, és a dir, era... O sigui, hi ha tot un tema que nosaltres tenim que pensar que anem ben encaminats. A part d'això, per dir-ho d'una manera, serà el que tothom d'alguna manera decideixi. És a dir, quan nosaltres diem aquest és el nostre projecte, nosaltres aquest és el nostre projecte. És a dir, hem discutit durant un any i pico el projecte i pensem que el projecte és bo. És a dir, però el que es faci en aquest projecte, al final, ni ens posarem una medalla, ni ens faran, santificaran ni res. O sigui, per resumir tot el que he dit, la cosa va a ritme i van moltes coses a ritme.
a ritme. Quan jo parlo en gent de la Generalitat i tal, no em venen la moto perquè contrasto les meves informacions sempre. I hi ha moviment, hi ha avenços. El que passa és que des del punt de vista social, en aquest moment, estem en un moment relativament d'això. Vosaltres us heu reunit, com conseqüència d'aquesta reunió, estem tots reunits aquí. Demà explicareu a l'un i a l'altre què és el que ha passat. És a dir, per tant, les coses estan movent, el que passa és que no tots els dies són el 11 de setembre, no tots els dies són les grans mobilitzacions, no tots els dies l'Estat ens ajuda en aquestes declaracions que ens fan treure foc pels queixals a tots plegats, etc, etc. O sigui, jo crec que anem bé. Bé, podríem anar més de pressa, tots tenim pressa, no? Quan un té pressa, realment ja pot agafar l'AVE o pot agafar el que vulgui, que sempre el troba lent, no? Però estem progressant. O sigui, jo puc certificar que veig progressos i que el que tenim que veure és com ens inquivim dintre de tot això. És dir, i veure pues, que... O sigui, jo estaria... tranquil, però clar, tranquil i movem-me, que no parem. Hem de tenir presents, clar, de vegades quan volem anar molt de pressa o ens posem nerviosos perquè sembla que estem parats i que no ens posem d'acord o que no acabem de trobar el full de ruta de tots, que hem fet amb les últimes eleccions hem fet un gran salt i que per tant que l'adaptació a la nova situació és molt complicada, en tots els aspectes, per exemple. Doncs clar, ara tenim un Parlament de majoria independentista que assumeix el debat de l'estudi del procés constituent. No? Clar, aquesta és una novetat important i per tant per primera vegada fins ara el Parlament d'això no se n'encarregava i per tant ho podíem fer des de les bases, doncs, per exemple muntant el quart Congrés Universitari Català. Però ara resulta que tens un Parlament en què dintre dels seus objectius està l'estudiar o el debat del procés constituent i això requereix una coordinació entre societat civil o iniciativa ciutadana i parlamentària que fins ara no teníem. Teníem un pacte pel dret a decidir que com ja s'ha dit, doncs, d'alguna manera es planteja reconvertir cap a un pacte d'impuls cap a la República Catalana. Ja no és ben bé simplement el dret a decidir, sinó que ara volem construir una República Catalana. Per tant, aquí doncs, el senyor Rigol i companyia doncs, tenen una feina i cadascun dels pactes locals, doncs, una mica a mi també em passa Hospitalet, perquè jo soc el coordinador del pacte d'Hospitalet, doncs que també hem de fer aquesta reconversió de dedicar-nos a promoure el dret de decidir, ara volem promoure la República Catalana i el seu contingut. No? O tenim que Òmnium i ANC, que les seves campanyes estaven enfocades cap a la mobilització i cap a la reivindicació de la independència, i ara el tema és com omplir de contingut doncs, aquesta Constitució, aquesta República Catalana. Esclar, no és el que hem estat fent els últims 3 anys, i per tant hem de readaptar les nostres estructures i els nostres objectius i les nostres maneres de fer cap a una temàtica que fins ara no havíem fet. Fins ara el que sabíem molt fer era omplir la Meridiana o omplir la UB o omplir la Via Catalana. Ara, constituir un centenar de convencions locals per debatre tots aquests temes, doncs això no es fa d'un dia per l'altre aquest canvi de perspectiva. No? Per tant, això és el que tenim al davant. Hem passat de 3 anys de mobilitzacions per tenir un Parlament de majoria independentista, ara el que ens proposem és construir de forma efectiva una República Catalana i una Constitució que amb tots els molts temes oberts que fins ara no ens havíem plantejat, doncs des de la llengua fins als drets, fins a votació, etc. etc. Per tant, hem de ser conscients que en 6 mesos potser no hem avançat tot el que voldríem, però és que el canvi d'objectius i el canvi de temàtica és brutal i ens ha deixat a tots una mica descol·locats. Aleshores, reinicia, el que ha fet és posar una proposta damunt la taula de dir, escolteu, aquesta és una possibilitat.
Ara, com diu ell, tots aquí, des del Pacte Nacional fins a les entitats com van ser Òmnium, fins als parlamentaris, han d'estudiar aquesta proposta i veure si és tal qual o s'adapta d'una altra manera, però hem de ser conscients que estem fent una cosa molt difícil, molt complicada, i des d'aquest punt de vista comparteixo l'opinió de l'Alfredo. Pot donar la sensació, vist des de fora, pels que no estem tan ficats a les interioritats del debat com ell, doncs de que no s'està avançant prou i de que la cosa no es belluga prou, però no és ben bé aquesta la realitat. El que passa que es necessita molta labor de treball i de consens intern abans de poder sortir al fora. Clar, l'ANC a Manresa va dir a partir de l'11 de setembre això a tota màquina, no? Doncs bueno, doncs aviam, suposo que una mica el que tenim tots al cap és que fins a l'estiu encara estarem doncs allò acabant de concretar la metodologia i concretar doncs totes aquestes coses i anar avançant amb el que puguem, doncs per exemple doncs Reus dius jo vull anar més endavant, doncs vinga som-hi i esperem doncs que ja doncs dintre de poc doncs ja ens surti a la llum ja les directrius i a partir del setembre ens posem a tota màquina. No, fixeu-vos una cosa, és a dir, que el debat que nosaltres tenim ara és impensable a un any vista, en passat. És a dir, tal banc que sigui independència que tal, estem parlant de l'Estat i la forma de l'Estat i el contingut de l'Estat. A part d'això, hi ha tota una actuació que és una actuació una mica també de cuina, no? O sigui, nosaltres el dimecres de la setmana que ve, o sigui que no anem massa lluny, el dimecres que tenim ja una reunió en la que venen tots els coordinadors d'aquests grups que hem dit, d'aquests 14 grups d'organitzacions sectorials i tal, pues per posar fil a l'agulla, per comprovar si totes les entitats que són les que tenen que estar o tenen que haver més, és a dir, per crear cada una d'aquestes comissions, la idea serien 14 organitzacions que reunissin, o sigui, el que voldríem és que tinguessin una suficient representació, però a més un suficient coneixement, o sigui, no és un problema de tindre organitzacions, sinó que aquestes organitzacions tenen que ser realment representatives i tal. Totes aquestes coses ni surten als diaris ni surten a cap lloc, però existeixen. I això què vol dir? Pues que aquestes 14 coordinadors, bueno, que en realitat són 24, perquè són dos per cada una de les comissions, a continuació es reuneixen en 10 o 12 més. Per tant, si tu vas multiplicant, vas veient com se'ls va extenent la xarxa. Hi ha un tema que també cal tindre en compte, i és que malauradament, i això també no ens anirà massa bé, malauradament tenim una convocatòria d'eleccions immediata, que vol dir, sí, perquè a nosaltres que ni es va ni es ve, però tenim unes eleccions i tindrem que anar a votar. I a la nostra gent, als nostres partits polítics, que ni els va ni els ve, bueno, però tenen una confrontació que tenen que abordar. I per tant, pues tenen que anar cap aquí, tenen que anar cap allà, tenen que fer ole, tenen que fer els cinco lobitos, tenen que fer el que sigui, perquè bueno, vulguin que no, tenen una representació, tenen que obtindre una representació, etc. No? Tot això vol dir doncs, que són elements que sorgeixen en el camí. Unes vegades són favorables, uns altres doncs, no són tan favorables. Bueno, doncs, tenim que... Però el que és important és la constància. És la virtut d'aquest procés és que ha calat fondo. Està per sota, surt de sota. I és un moviment no d'una organització política o d'una altra, o d'uns dirigents i tal, sinó que és de tota la pròpia societat. I això és realment imparable.
Alguna pregunta més? Sí, alguna cosa diferent del, del tema anterior. M'ha semblat entendre que heu parlat de, en el tema d'universitats, que hi participava Societat Civil Catalana. Aquesta gent que són absolutament espanyolistes, etcètera. Que és que ja han assumit que realment la independència, perquè normalment ells sempre diuen, aquesta gent diuen, no, la independència no es farà. Però clar, si ja van a fer la Constitució, és que deuen considerar que... Bé. No, no, si ja m'ho crec, ja. No, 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 perquè... perquè... Aviam, nosaltres quan, quan plantegem el... Una mica ho ha dit l'Alfredo, nosaltres plantegem simplement quina universitat voldríem en el nostre país, sense, sense prefigurar quina és la vinculació política de, del país amb la resta de l'Estat, posem per cas. No? Clar, la major part de nosaltres pensem que quan tu estàs pensant aquest model d'universitat només és implementable amb un estat propi separat de l'estat espanyol. Però teòricament obviem el tema. O sigui, nosaltres parlem de quina universitat volem i tots estem convençuts de que això ens porta, ens aboca cap a, cap a una constitució d'una república independent, però teòricament doncs, no, pots plantejar un genèric a dir anem a veure com voldríem canviar la universitat. I aleshores, amb aquest plantejament, hi entren. Aleshores, l'únic que, diguéssim, has d'evitar una vinculació directa entre pensar sobre la universitat i que això influeixi sobre la Constitució. Clar, nosaltres pensem, tot aquest plantejament, al final, acabarà sent un article de la Constitució. Els que no siguin independentistes doncs pensaran que això quedarà amb un document, amb un calaix que quedarà ja amb una declaració genèrica que no s'implementarà mai. I aleshores amb aquesta ambigüetat, si vols dir-li d'aquesta manera, doncs estan disposats a participar. I des d'aquest punt de vista, no sé si compartiu el meu punt de vista, però jo crec que a nosaltres ens interessa aquest aquest tracte, no? Perquè tot el que sigui debats en què participi quanta més gent millor i que s'avinguin a debatre sobre com voldríem que fos el país, estem convençuts que al final els acabarà convencent de que això només és possible si trenquem amb l'estat espanyol. Però no els hi diem d'entrada, sinó que diu parlem-ne, d'acord, i ja us ho trobareu, penso per dintre, però no els hi dic així d'entrada. Alguna pregunta més? Jo volia saber aquestes estructures territorials que entenc que ara no són. A què es destinaran? Quin debat intern hi haurà? Què es debatrà? Una sèrie de punts ja portats des de la central? A veure, en primer lloc, no hi ha central. No, no, vull dir que és que la primera qüestió és que aquí hi ha unes discussions d'àmbits sectorials que no els fa reiniciar, els fa la gent que hi participa. I per tant, en tot el que passa, l'única diferència que hi ha és que són gent, per dir-ho d'una manera, que per professió, pel que sigui, per interès, pel que sigui, estan organitzats, per dir-ho d'una manera, una mica sectorials. Per tant, se li suposa una expertesa sobre la proposta, o les, no la proposta, sobre les propostes que fan, que poden ser o no, a part d'això, contradictòries. Això s'aboca al territori. I en el territori s'agafa doncs, això i al mateix temps doncs, hi haurà la discussió que es vulgui i les conclusions doncs, que vulguin. I les opinions que es vulguin. I el que estreguem del territori doncs, va també a l'ordinador. I per tant, les conclusions són unes conclusions col·lectives des del punt de vista tant sectorial com territorial. En realitat,
la importància d'aquest tema es situa més en el camp territorial que en el camp sectorial. Bueno, dir que una cosa és més que l'altra és un error. Però el que és important és que tots els ciutadans, perquè al final és una acció que va a cercar l'opinió i el posicionament dels ciutadans. És un gran debat ciutadà en el que participarà, doncs ja veurem quanta gent participa, no? però és llançar aquesta proposta a tota la ciutadania. I per tant, això sol té una base, d'extensió territorial. Per tant, allà doncs, es discutiran dels 14 àmbits i si volen discutir de 23, doncs discutiran de 23. Crec que els 14 ja han buscat que siguin els que preocupen entorn a la Constitució, no? O sigui que això... De fet, per exemple, amb el tema universitat, doncs aquí han participat fins ara gent de totes les universitats, inclús incloent la Rovira i Virgili. Per tant, el paper inicial ja està elaborat amb representants de tot arreu, ara volem fer explícitament doncs, visitar tots els centres docents de tots els territoris explícitament per remarcar aquest aspecte, però ja des del començament la participació ha sigut general. Aleshores, en un territori determinat vol que s'aporti doncs, un expert, si parléssim d'universitats i tal, perquè bueno, doncs tenen la preocupació de tot això. Doncs aquí tenim el Ferrer, que es presenta allà i diu, bueno, doncs escolti, a Pont de Suert, no? És a dir, doncs toquen a Pont de Suert, collons, que lluny està, doncs molt bé, doncs, o un company de la Universitat de Lleida, o el que sigui, no? I va a explicar el document i va explicar no sol el document sinó que va explicar els elements que permetin a la gent discutir sobre aquest tema, sobre el que sigui. En realitat per això dic que això si realment aconseguim que piti, Catalunya serà diferent. És a dir, és una espècie de congrés que afectarà a cada un dels territoris, etc., en els que debatran temes, tots els temes que vulguin. És a dir, temes que no haurien somiat o que no s'havien plantejat en un moment determinat. Clar, què passarà? Pues que uns estaran més propensos a discutir d'uns temes perquè li són més pròxims, perquè tenen unes experiències, pel que sigui. Bueno, pues ja està. És a dir, discutirem de Koiné, discutirem de la llengua, discutirem de tot el que hi hagi que discutir. És que hi ha que discutir-ho tot. Sí, hi ha un altre. Només és un petit comentari, A mi em sembla que és molt important el que s'està dient, perquè tot aquest procés participatiu no penso que no ha de ser només per veure quina república és la que volem, sinó perquè senti una mica la manera de funcionar de la república posteriorment. Llavors, donat això, és molt important que tota aquesta gent a la que cridem a que participi ho fem molt ben fet, que no se'ns cansi. Pel fet que no ho haguem sentit. I el que penso que és molt important és que aquestes persones no sigui que avui va una de les societats civils a preguntar-ho, després se'n va una altra a preguntar-ho, sinó que vegi que també tots anem a l'una. Si no, en lloc de... Això és bàsic. O sigui, la idea és dir que de vegades, estem en un tema en el que no podem tindre barraquetes, cadascú la seva i tot això, sinó que tenim que fer un gran esforç de generositat. I per tant, des del punt de vista del territori,
el que és important és que les organitzacions, és igual, així com nosaltres, per exemple, per el tema sectorial, no? El tema dels àmbits, doncs hem fet un llistat de tots els que hi ha. A continuació, en les pròpies comissions, que d'una manera o una altra ja estan constituïdes, doncs diem, escolta, Ferrer, a veure, quines organitzacions, clar, la universitat és més senzill, no? Però qui pot tindre opinió sobre això, perquè no ho sabem, pues tots tenen que estar cridats, i quan arribem a una població, pues la petanca té que estar cridada i té que estar cridat el que sigui, té que estar cridat tothom, perquè tothom està interessat. Però a més, una vegada s'han reunit aquestes persones, el seu debat és com aconseguim el màxim número de ciutadans que participin, no com nos lo guisamos i com nos lo comemos i quines conclusions arribem dintre de X associacions i tal. No, com ens dirigim al conjunt de la població. En aquest sentit també és molt important tindre en compte els municipis, o sigui, els ajuntaments. Els ajuntaments poden donar molta cobertura a tota la discussió del procés constituent i, a més, molts mitjans. És a dir, en convocatòria, per exemple, parlem de la llengua. Pues parlem de la llengua, vol dir que en allà tots sabem que aquell local, aquell d'això, el ponent, el no sé què, és un acte que organitza el conjunt de la població, però que li dona paraigües al ajuntament corresponent. O sigui que també tenim que anar a veure aquestes complicitats, perquè al final el que nosaltres estem plantejant no és un tema de quatre catalans esbojarrats, no, és que són molts. Són com mínim el 50% de la població, jo crec que són més, però com mínim el 50% de la població. Per tant, tenim que veure d'exprimir els mitjans. Per què? Perquè tots els ciutadans participin. Aquest és l'objectiu. Però en aquest sentit, jo alguna vegada trobo a faltar a Reinicia, que a part dels debats sectorials, jo trobo a faltar un debat marc, i no sé si anava per aquí la intervenció, de dir un debat sobre el país en el seu conjunt. O sigui, a part de que volem una universitat d'aquest tipus, jo dic que hauríem de convèncer-nos de que volem un país que sigui un país de referència en el Mediterrani. O sigui, no només volem ser independents, no només volem tenir una república amb unes característiques pròpies, sinó que és que aspirem a ser un país líder en l'àrea mediterrània. L'àrea mediterrània està mancada de models i de referents fiables de com pot funcionar. I tenim unes característiques geogràfiques, climatològiques, etc., que per les quals no podem simplement importar els models de Dinamarca o el que sigui. Hem de crear en aquest àmbit geogràfic, hem de crear un país que serveixi de referent perquè també en aquest àmbit poden haver-hi països que funcionin seriosament, basats en l'equitat, basats en el coneixement, països mitjans en quant a grandària, però que un dia aportin iniciativa, innovació, lideratge. Per tant, jo de vegades trobo a faltar, a part dels 14 àmbits, una ponència marc perquè estiguem convençuts que estem creant un gran país, un país que no aspira a ser no només un més, sinó a ser-ne un dels que marquin tendència, i crec que ja ho estem fent, però encara ho podríem fer més, dintre concretament d'aquest àmbit mediterrani al qual pertanyem. Molt bé.